Doncs moltes gràcies. Bé, intentaré contestar les preguntes a través de la meva anàlisi. Em sembla que serà bastant obvi quina és la meva resposta o, en tot cas, al final ho reprendré. Però la meva perspectiva, el meu enfocament és una mica diferent del que s'ha fet servir fins ara, perquè jo crec que el que hauríem de fer com a sociòlegs no és d'analitzar els mecanismes a través dels quals es produeix la no veritat o la postveritat, sinó de veure quins són els usuaris de la no veritat. I per tant, això implica de fer una mica d'incursió en els casos i en les estructures socials que tenen com a transfons en què s'ha produït un interès per la postveritat i ara fa poc s'ha esmentat aquests dos casos com són el cas del Regne Unit, del Brexit, Estats Units, Trump, i em sembla que seria interessant de fer un exercici de veure què ha passat en aquests països i quins són les raons de fons pels quals hi ha sectors que estan disposats a escoltar polítics o líders oportunistes per deixar-se convèncer de coses que de fet ja estan convençuts. O sigui que el que volen és sentir allò que volen sentir. I concretament, començant pels Estats Units, jo crec que seria interessant d'estudiar aquesta divisòria generacional i cognitiva que existeix als Estats Units entre homes blancs que són perdedors de la globalització, que no troben feina i que es troben enfrontats amb altres sectors que els hi va molt millor que no pas a ells. Altres sectors, com per exemple els mexicans que diu que no els poden veure, però que, segons diuen les projeccions demogràfiques, potser a Califòrnia el 2050 seran la majoria. Aquí veiem com una mena d'amenaça contra la seva identitat, que és una identitat, en el fons, una identitat WASP en aquest sentit de White Anglo-Saxon Protestant. O sigui que són uns homes que formaven part de l'hegemonia del país i que ara en aquest moment han quedat a segon terme. Però també cal analitzar aquest problema en termes de gènere. No solament s'han vist postergats per determinades minories ètniques, sinó també, per exemple, per les dones, que han avançat molt més ràpidament. Per exemple, actualment s'ha produït ja, no únicament als Estats Units, sinó a tots els països occidentals, el que podríem anomenar el sorpasso en termes educatius. Quan neix un fill a Espanya, les dones tenen 10 punts més de percentatge d'estudis universitaris. Si mirem a veure quins són els fills que neixen, això és la mitjana. A tots els països s'ha produït també aquest fenomen. I, d'altra banda, veiem com als Estats Units, per tornar en el país en què estàvem parlant, als Estats Units hi ha un 15% d'analfabets funcionals. És a dir, que a més, que en els últims anys no han millorat aquesta dada, sinó que es manté. D'altra banda, és ben coneguda aquesta idea, aquesta situació que molts d'aquests que han votat el senyor Trump són dropouts, o sigui que han deixat els estudis prematurament, no troben feina i fins i tot jo voldria afegir també un altre matís.
els dos països, Anglaterra i Estats Units, són dos països en què normalment es considera que va ser on va néixer el sustentador masculí, aquest model de família, el male breadwinner. Aquests homes se senten avui dia que ja no són aptes com a guanyadors del pa, no troben feina i això també és una humiliació molt gran per la seva identitat. Llavors, aquestes persones estan disposades a votar qui sigui que els digui que aquesta situació que porta ja durant uns quants anys es pugui redreçar i que puguin tornar a una situació originària, diríem potser l'univers nostàlgic, simbòlic, són els anys 50, en què un home podia fàcilment mantenir la seva família i també tenir un nivell de vida decent. Llavors, aquest és un aspecte important que, en la meva opinió, no podem oblidar. D'altra banda, sabem, a través de les teories de la segona transició demogràfica, que hi ha hagut cada vegada més un creixement de formes de convivència que en un principi es consideraven com que eren innovadores i rupturistes, que ara en aquest moment són les formes de convivència que adopten aquests sectors de classe baixa, amb poca educació, i que això encara complica més la vida. Són persones que formen part del precariat i que, per tant, no solament tenen inestabilitat laboral, sinó que també tenen dificultats per formar una família i per tenir una família com cal, o sigui, una família en què siguin respectats com a breadwinners, i això avui dia és cada vegada més complicat. Però sobretot jo el que insistiria, crec que ja potser se m'està esgotant el temps, insistiria en el bloqueig de la seva mobilitat social, perquè el gran problema d'aquesta generació, d'aquests sectors que han votat a favor del Brexit al Regne Unit o que han votat a favor de Trump als Estats Units, és que es troben en un punt en què ja no poden mirar cap al futur, sinó que han de mirar cap al passat. O sigui, aquesta nostàlgia ve donada per aquesta incapacitat de poder avançar o de poder mirar cap a un horitzó en què les coses puguin millorar. Aquest bloqueig de la mobilitat social, al meu entendre, també és un aspecte molt important. Això faria que ens trobem en una situació, com diu Bauman en el seu últim llibre, Retrotòpia, que diu que l'àngel del progrés, que abans mirava cap endavant, ara és empès també pel vendaval del progrés, però mirant cap enrere. O sigui que intentar de recuperar allò que és una situació molt positiva, però que avui dia malauradament ja no es tornarà a produir. Per acabar, intentar de respondre ràpidament a aquestes preguntes. Aquestes preguntes són molt complicades de contestar, però jo diria, per exemple, des del punt de vista de veure què podem fer els sociòlegs, en primer lloc, fer la nostra feina, que és molt important, en termes d'analitzar racionalment quines són les causes per les quals passen les coses i donar a conèixer aquests mecanismes i aquesta anàlisi, diríem, aquesta anàlisi causal de per què s'han produït. En segon lloc, intentar d'afegir a la nostra agenda
de recerca, doncs sempre una anàlisi de les implicacions que té la recerca de cara a les polítiques públiques. O sigui, a veure, què podem fer a partir d'aquests resultats de la nostra recerca, com podem millorar en termes dels nostres ideals o dels nostres valors, com podem millorar la societat en què vivim. Perquè al cap i a la fi, tot això que passa, passa per una mena de globalització malaurada, com diu el Thomas Guénolé. Estem en un impàs, en un moment en què és molt difícil d'avançar. Aquesta impotència és la que moltes vegades porta a fer un salt cap endavant i pensar cap endavant i pensar en termes del passat o de la nostàlgia. Finalment, 0 minuts, finalment, lluita contra l'abandó escolar prematur. Bé, que això és l'equivalent de drop-out. Això jo crec que, ja sabeu que teníem unes taxes bastant altes, justament en el nostre país, els joves, a causa de la crisi, s'han posat les piles i s'ha rebaixat enormement l'abandó escolar prematur. Bé, això potser també ho haurien de fer als Estats Units i potser d'aquesta manera es podia evitar la reelecció del senyor Trump. Moltes gràcies.